Sobretot el tema tràmits administratius, mirar que paguis el menys possible, perquè a mi em va passar que vaig contractar aquest camp a través de Cocat, em van solucionar molt bé els tràmits i no vaig tenir cap mena de problema, però hagués pogut solucionar-ho directament contactant amb la ONG d'Islàndia i m'hagués estalviat 180 euros. No haurien d'anar per agència perquè assumeixes un risc de no saber com serà la família que vas. En canvi, si vas per contactes, com he fet jo, t'assegures que sempre et sortirà bé la jugada. Jo 3 vegades ho he fet així i 3 vegades he tingut èxit. L'únic que jo diria és anar molt tranquil, qualsevol dubte, preguntar a la gent del carrer, no ficar-se nerviós en cap situació, sempre dur el passaport a sobre, no només el carnet d'identitat espanyol, diguéssim, sinó el passaport, que a vegades es poden ficar una mica seriosos, però sobretot anar molt tranquil i molt segur. Jo crec que si tu vas segur, la gent no veu que ets de fora, per tant no t'ha de per què passar res. I sobretot això, que anar sense prejudicis i aprendre sobre la marxa. I sobretot no tenir fàstic dels bitxos, perquè això ja és una cosa que també aprens. Has d'anar amb la ment oberta i pensant que serà una aventura i que segurament tindrà molts contratemps. Com que ets molta gent, t'has de, no em surt el verb, classificar no, però distribuir molt bé les tasques. O sigui, has de distribuir molt bé les tasques perquè un ha de fer el menjar, l'altre ha de netejar el lloc on estàs, els altres van a l'asil, els altres van a l'orfenat, o sigui, tot el dia no estàs fent coses. Hi ha dies que estàs fent com d'intendent, o sigui, estàs a la cuina o estàs netejant. Això no es pot deixar de fer perquè si no és un caos absolut. I no pots jo crec que el més important és aprofitar l'experiència al màxim. O sigui, potser és una setmana molt dura, però tot el dura que sigui, aprofitar-la al màxim, perquè després te'n portes un molt bon record. Sobretot que tinguin clar que van a treballar i que també, si han de rentar plats, doncs hauran de rentar plats, és a dir, que no només és festa. Sigues molt comprensiu i fixa't molt en les diferències culturals que hi ha. La gent fora de l'àmbit mediterrani, diguéssim, no es toquen quan parlen. Et parlen des d'un metre de distància. T'estan dient que ets el seu millor amic, però no et toquen. Nosaltres ens toquem, perquè som mediterranis. Això també s'ha de saber respectar. Que vagin, sisplau, amb una motxilla d'aquestes tipus com les que portàvem de colònies quan teníem 10 anys, no com jo, que vaig anar amb 2 maletes de rodes. Quan aneu al restaurant i voleu aigua, demaneu aigua sense gas, perquè allà només beuen aigua amb gas. I llavors et posen aigua i ells entenen que és aigua amb gas. O sigui, has d'especificar que és aigua sense gas. No t'enfadis per tonteries, perquè convius 15 dies amb 9 persones en un lloc que estàs aïlladíssim. Si t'enfades és un merder, perquè tens 2 feines, enfadar-te i desenfadar-te. L'única cosa que has de fer és estimar els nens que cuides, que siguin com els teus germans petits, i així és molt més fàcil. No veure-ho com un treball, sinó veure com una cosa que t'omple a tu.